I una darrera cosa, és de segon, que n'han de passar de proves? Varen comentar a Eivissa que per ventura en faríem unes, però hem pensat després que elaborar, a part de que és un feiner, resulta que com que el programa només és per segon cicle, de moment ens mantindrem en segon cicle. Part. Ai, t'ha donat molta feina. Clar. Seguim. Fem una estoneta i marxem a demanar que Eivissa cap a casa. Des d'Eivissa una altra pregunta. Digues. Allò m'han dit des del meu, bueno, des d'un col·legi que despenjaríeu el material que hi ha això del, de convivència i l'èxit escolar, que tot això es despenjaria d'aquí a poc temps. Sí, però no se despenjarà definitivament, és a dir, se despenjarà de la pàgina de l'Institut per a la Convivència. Mira, ara, el dijous i divendres de la setmana que ve són les jornades de biblioteques escolars a Mallorca i aleshores se presenta una pàgina web damunt el foment, el pla de foment per la lectura, no? I aquí estarà penjat tot aquest material. I segurament, bueno, com que ja vos podran donar si de cas s'adreça, malament estiguin presentades aquí a Mallorca, quan venguin a Eivissa se vos tornarà a presentar la pàgina, però a vegades ja hi haureu pogut entrar. No? Vale, molt bé, gràcies. De totes maneres, us dic una cosa, mentrestant no ho tinguin totes les illes, la coneguin en aquesta pàgina, es mantindran els dos llocs, el material. No desapareixerà, no passeu pena que no desapareixerà. Els centres ho saben, que estarà inclosa dins aquesta pàgina web. Ja. Catalina, digues. Ara saps una proposta que te volem fer és demanar que els apunts o els resums aquests que vas penjant, és a veure si els podies penjar antes d'internet, així antes de venir, li fèiem una llegida i no no ens preocupant tant de copiar, sinó que tal vegada seria més interessant anar apuntant els exemples que ens dones. Sí, ho tenia pensat, el que passa que com que vaig refer el de lectura, amb totes les aportacions d'aquell dia, clar, no ho vaig poder fer per això, perquè vaig refer, vaig ficar diapositives per mig, em vaig llevar i vaig refer una mica. Si de cas, avui mateix vos penys els de lectura i vos penys els de models textuals de demà. Vos sembla bé? Avui vespre en arriba cap. Perfecte, gràcies. I així, com que aquest ja està refet i els de models textuals no els referé, els de vos penys els dos, d'acord? I per aquí m'han demanat també si puc penjar qualcun dels powers de llibres escanejats. On ne penjaré qualcun? Vos penjaré el bocí de Bruixa sense escombra i el que seré quan sigui gran també el vos penjaré i miraré si en tenc qualcun altre. I així ja els podeu tenir. Va bé. Vinga, idò, seguim. Ho veus bé? Auida. Mos faltaves després de la lectura, no? Després de la lectura, totes les estratègies que treballem estan encaminades a recapitular, d'acord? A veure si s'han desestat, si s'han tret l'idea principal, si s'han assolit els objectius de lectura que teníem, si se compleixen les expectatives, d'acord? La primera estratègia que s'ha de treballar és identificar el tema, d'acord? No només és el de què tracta aquest test, sinó també si el test és adient a el que nosaltres estem cercant, si respon en els nostres objectius de lectura. Podem haver fet una lectura intensiva, molt exhaustiva, però que no m'ho serveixi. D'acord? Per tant, hem d'ensenyar als infants que l'important d'una lectura, a vegades, és que l'objectiu no s'ha complit i, per tant, no assoleix les nostres necessitats. I això també ho hem d'entendre. O sigui, la necessitat de llegir una cosa, malgrat pentura, llavors no serà el que m'ho servirà. Ho entenem, eh? Per tant, hem de tenir en compte que no tenen un final exitós totes les lectures.
N'hi ha que dius, m'ha dit una feina a llegir-ho, i llavors, entre que ho he llegit molt, molt detalladament perquè cercava la informació i no l'he trobada, al final no hi estava. I això és una possibilitat de lectura. I no vol dir que sigui una lectura mal feta, sinó una lectura que per l'objectiu que teníem plantejat no l'hem assolit. Tornem a les parts de la flor, si voleu. Podem pensar que un text parla de les parts de la flor, o anem a concretar la part del sistema reproductiu de la flor, per exemple, la part interna de la flor, i resulta que l'havíem començat a llegir i havíem decidit aprofundir-hi perquè parlava de les parts en gros, de tall, de fulles, d'arrels i tal, no es pensàvem que seguiríem llegint i trobaríem la informació, i hem hagut de renunciar quan duíem una estona de lectura, o fins i tot hem arribat al final i no hem assolit objectius. D'acord? Això també és fer una lectura i té un objectiu positiu, encara que no assoleixi l'objectiu de lectura, perquè la lectura s'ha feta. Però ha estat fructífera, perquè encara que no haguem assolit l'objectiu, hem sabut identificar el tema i hem sabut de què parlava el tema. Per tant, això també ho hem de tenir en compte, que no totes les lectures tenen un resultat final d'èxit. Això ho hem de tenir molt clar. D'acord? Una de les coses principals és identificar el nus, l'idea, l'essència d'una lectura, sigui de la casta que sigui. Sempre és intentar saber què mos intenta transmetre l'autor, de què parla. Per nosaltres, quan mos costa més i veiem aquesta necessitat, a vegades hi ha articles d'opinió de diaris, no vos ha passat acabar-lo de llegir i dius que no sé de què està parlant? De dir, és que ara no sé, o sé de què parla però no sé per què m'ho diu. Això és el que està parlant i no cap de filar perquè m'ho diu les coses. D'acord? Això és tenir dificultats per identificar una idea principal. Torna a el que he dit moltes vegades. Pot ser culpa d'una mala lectura, pot ser culpa d'una mala escriptura. I això també ho hem de saber identificar. Per tant, nosaltres com a mestres hem de prevenir que l'infant pugui no entendre un text per mal escrit. I això ho hem de tenir molt clar. Triau els textos. Si nosaltres no mos acaba de fer, perquè trobem que hi ha idees embullades, imagineu-vos ells, l'embullades que les veuran. Per tant, si volem que els infants aprenguin a identificar la idea principal, triem lectures amb idees principals clares. I de vinga, seguim amb això després. Aprèn un poc a identificar aquesta idea principal un cop un text sigui extensiu, sigui intensiu, llarg curs, s'hagi pogut acabar de llegir i puguem establir unes conclusions finals. Per identificar la idea principal podem seguir un procés, podem seguir unes passes. D'acord? Primera, i per això un doi, però és molt important, no podem identificar una idea principal si els infants no saben què és una idea principal. Així de senzill. No podem anar a cercar esclata-sanys si no hem vist un esclata-sany en sa vida. O no? Ni caragols. Per tant, no podem treballar una idea principal perquè vos promet que passa. Dius, no, cercam sa idea principal, i sa idea principal és idea principal. I al cap d'un quart d'hora, 20 minuts de fer feina, un infant aixeca la mà i diu, què ets idea principal? I li has de dir, tens tota la raó, no t'ho he explicat. Per tant, com s'explica quina ets idea principal? Cercant-ne en conjunt de textos. Podem començar per textos molt curts, que és l'important d'aquí. Però ho hem de treballar i hem de donar models, vos ho repetiré mil vegades, donar models, cercar un conjunt, explicar què és. Així segur que la troben. Però si no saben el concepte, és impossible. Després, sempre que cercam la idea principal, per intentar-la identificar, un altre pas important és tenir molt presents els objectius de la lectura. Perquè l'objectiu està directament relacionat amb la idea. El que cercam és el nostre objectiu de lectura. Quan no s'acompleix és quan mos romp esquemes. Però s'acompleix que no s'acompleix és el que mos durà el camí cap a serir. D'acord? Si nosaltres llegim un text i tenim un coneixement previs, ja ens donen una idea de quin és el nucli del que anem a llegir. Sobretot quan s'acompleix.
Una altra passa, senyalar temes, marcar, dividir, lo de... és com una prèvia en et subratllar. Quan ara posem un test d'una transparència hi ha coses en negreta, o hi ha coses subratllades, a vosaltres llegiu un llibre amb coses en negretes o subratllades, se vos està dient quina és la idea principal, o no? Per tant, en els infants va bé a vegades. Primer nosaltres subratllar-los o marcar-los les parts essencials o marcar les idees importants. I llavors que siguin ells que sàpiguen subratllar, que sàpiguen treure idees, verbalitzar-les molt. També, tu per què has subratllat aquesta part, tu per què has subratllat aquesta? O quina subratllaríem en conjunt? Tot això ens ajuda a centrar l'atenció i sempre relacionat amb els objectius. Mem, si cercam parts de la flor, va, a on és que em parla? Aquí, aquí, aquí i aquí. Et sa prèvia a saber esquematitzar i a saber resumir. I a saber llavors és aquelles tècniques d'estudi a la llarga. I per treballar tècniques d'estudi no importa fer-ho sempre estudiant, ho pot fer en diferents tipologies de textos. Aprendre a subratllar, aprendre a sintetitzar. Després, una altra passa que podem fer és llegir amb infants, com llegíem el conte de la bruixa, per exemple, i el mestre dona el model i anar marcant una primera vegada. Vos fixeu, mem, què és la Paulina? És una protagonista? Sí, va, la posem com a protagonista. Protagonista. Mem, quan he llegit aquest bocí, vos heu fixat quin és el tema, quin és el problema que hi ha? Que no té granera, d'acord, i dos temes que no té granera. Jo ho verbalitz, ho oralitz, en parlam, ho explic i dono un model correcte. Aquestes passes no són unes passes que vagin una darrere l'altra. Tornem a ser que són, depenent dels textos que tinguem, unes se poden fer primer, unes se poden ignorar, d'acord? I després una altra possible passa és generar altres idees principals dins un mateix text, intentant-lo enfocar com si tinguéssim altres objectius de lectura. Si nosaltres cercàvem les parts d'una flor perquè teníem l'objectiu de cercar les parts d'una flor, però, mem, què més haguéssim pogut cercar que hi hagués informació dins aquest text? Si nosaltres haguéssim cercat tipologies de flors, quina seria la idea principal del text? Les tipologies de flors. Això no ho podem fer amb un conte. En els contes d'idees principals n'hi ha una. Però amb un text narratiu que ens expliqui qualque cosa, d'idees principals, segons el nostre objectiu, n'hi pot haver més d'una. D'acord? Per tant, exercitar molt i explicar molt com trobar idees principals en funció de què i donar molt de models. Ho hem de tenir molt en compte. D'acord? L'altra cosa que podem fer després de lectura és elaborar resums. I moltes escoles diuen, feis un resum. I hem explicat mai que és un resum? No. És que m'han dit que faci un resum, però jo no sé què és un resum. Per tant, a fer un resum, explicar quines parts té un resum i explicar com se pot fer un resum també s'ha de fer. Aprendre a resumir realment és aprendre a aplicar quatre regles. I quatre regles que s'han d'ensenyar. I tu els has de transmetre als infants. La primera és ometre, llevar el superflu. I aquesta regla s'ha de tenir molt clara. La segona és seleccionar. Ens ha servit a subratllar pintura per seleccionar. Els infants han de saber seleccionar l'important, seleccionar el necessari. Una altra regla per saber resumir. Llavors, una cosa que és molt difícil és aprendre a generalitzar. Aprendre a generalitzar és aprendre aquestes coses en poques paraules. I això no és més que un joc. Intentar fer en textos molt curts, de dues, tres ratxes. Va, qui m'ho sap dir? El mateix que cap de dir jo, en tres ratxes amb molt poques paraules. Això és fer generar les idees. I el seu és exercitar, fer un conjunt en joc, repetir-ho molt, en textos molt curtets, que ens ajudin a copsar, a entendre quin és el significat de resumir, què vol dir ometre, què vol dir seleccionar, què vol dir generalitzar. I la quarta norma és construir a integrar, que és a partir de les quatre idees principals o de les quatre idees principals i secundaris que tenim,
com construeix, com reintegra una nova informació per dir-ho en poques paraules. Això segur que ens exercita molt en els contes a vegades. En comptes que tingui molt per mà, com ho poden tornar a dir? Que ho diguem quasi tot, però en diguem amb molt manco paraules. No sé si ho veiem mai, adaptacions, per exemple, de rondalles mallorquines. Una adaptació d'una rondalla mallorquina és dificilíssima de fer. Però si des dels infants, des de petits, els exercitem en generalitzar, en resumir, en integrar, seria molt més fàcil. I posen, per exemple, una rondalla, perquè una rondalla és un test molt complex, una rondalla mallorquina, menorquina i ervissenca. Són rondalles molt complexes, amb vocabulari molt complex, però que si se resuma i si se generalitza facilita molt la comprensió. D'acord? Per tant, els hem d'ensenyar sobretot això, a ometre, a seleccionar, a generalitzar i a reintegrar, reconstruir informacions, refer testos perquè siguin... Moltes dos passa, quan t'escriviu a vegades deies, ara m'ha quedat un tostón, ara he escrit quatre roxes que necessit dir-ho amb unes altres paraules. I d'això. Què podem fer? Jo puc donar testos tostons i dir, va, amb qui ho aconseguim reescriure amb manco paraules. Oralment, primer, és igual, no importa sempre escriure. Però si no practicam a resumir, no sabrem resumir. I a resumir, com ho fem? Vegem models, vegem resum fets, molt de resum conjunt, que això troc que falta molt a les classes, el de fugir de les activitats individuals i fer-ne més en grup, i després també resumir individualment, que és possible, però fer discussió de resums. Perquè no hi ha res que ens ensenyi més que jo faci un resum, tu en facis un altre, i debatem quines estratègies hem pres jo, quines tu, i quin trobant que ha estat el resum que ens ha quedat més adient. I se poden fer individual o en petit grup i llavors discutir-les. Perquè els infants aprenen de les aportacions del mestre, però moltíssim de les aportacions dels altres. D'acord? Més avant que clar. Per tant, dins és després. Identificar idea principal, elaboració de resum, i després la formulació i resposta de preguntes. La formulació i resposta de preguntes és un poc el que dèiem l'altre dia de respondre preguntes damunt d'un test. Tornem a la idea de preguntes pertinents, de fer preguntes pertinents que realment ens ajudin a interpretar textos. Hi havia un poc les classificacions que vos vaig dir ahir per tancar, esperau que torni enrere, que hi havia preguntes literals, interpretatives, crítiques i creatives. Però no recordeu, això eren un cop acabat el test, un cop després. Aquí hi ha una altra classificació, la vos he posat a les dues perquè les dues són tan vàlides una com les altres, d'acord? Per fer preguntes, una, nosaltres podem fer preguntes, però als infants també els hem d'ensenyar a fer preguntes sobre un test. Aquesta classificació mos parla de preguntes de resposta literal, preguntes de pensar i cercar i preguntes d'elaboració personal. Més o manco són el mateix tipus de preguntes, però són dues classificacions diferents, de dos autors diferents, i els vos he volgut posar les dues, d'acord? A les de resposta literal, la mateixa paraula ho diu. La resposta està directament en el test, són les que tot d'una se contesten. Així com està gairebé la formulació de la pregunta empra les mateixes paraules que hauràs d'emprar la resposta i que són en el llibre. Després hi ha les de pensar i cercar, que per poder-les contestar has d'haver interpretat el contingut del test. I després hi ha les d'elaboració personal, que havent entès el test no acabes de demostrar, però si fas una pregunta d'elaboració personal fas anar més enllà del que s'ha llegit. Seria un poc les d'imaginació, les creatives. Requereixen que tu aportes un judici, una opinió, i requereixen que tinguis contingut sobre el test. Per tant, són preguntes que exigeixen una mica més enllà. D'acord? Són dues classificacions, però les dues engloben exactament la mateixa tipologia de respostes. Però trobar que entre les dues com que ho teníem més complet. Ara una cosa, tancam abans, durant i després,
I ara vos he posat una diapositiva d'una cosa que significa molt, d'acord? Una cosa que hem de tenir en compte. M'agrada la paraula perquè ja l'he dit un parell de pits. Això és un exercici col·laterals per treballar lectura. No? Aquest col·lateral és inventat meu, d'acord? Què vol dir? Vol dir que per treballar lectura jo puc fer exercicis completament diferents, però que m'ajuden a aprendre a fer cap d'ulls, que m'ajuden a cercar entre línies, que m'ajuden a identificar ràpidament, d'acord? Són els exercicis de percepció i els exercicis de memòria. Aquí només hi ha un petit resum. Els exercicis de percepció no són més que per entrenar els ulls, cercar coses determinades a fi d'incrementar eficàcies, de que l'ull sigui capaç de discriminar més rapidesa. Se tracta de desenvolupar agilitat ocular i la discriminació, de moure els ulls amb rapidesa, de cercar. Ens ensenyen també a ampliar camp visual. Els infants tenen tendència a quan cerquen, pentures a centrar-se aquí, quan estàs t'ocupa moltíssim. I els hem d'ensenyar a allunyar per veure visions globals de textos i llavors centrar atencions, d'acord? Els exercicis de percepció no serveixen per això. I ara ve la pregunta, tinc un llistat d'exercicis de percepció, però com es pot suposar no els anava a dir d'un en un perquè has llegir-los. Els de vos penys? Sí. No sabia que sí, no sé per què vos he demanat. I els exercicis de memòria? El mateix. Exercicis per ajudar a memoritzar. Per memòria immediata, per retenir paraules, per retenir frases, el que deien de nova de decodificar, d'anar de dalt cap a baix. Els he posat perquè troc que els hem de tenir molt en compte, les dues tipologies d'exercicis. Per tant, vos penjaré llistat d'exercicis de percepció i llistat d'exercicis de memòria. D'acord? Però no els he volgut dur primera perquè haguéssim pogut estar fins demà de matí mollant llistat d'exercicis. I després hi ha tota una sèrie de tècniques per treballar comprensió lectora. Quines tècniques hi ha? Fer preguntes, omplir buits, aparear, transferir informació, marcar textos, recompondre textos, comparar textos i fer títols i resums. Això vos he posat, crec que ho tenc ampliat. Si ho tenc ampliat també vos en posaré ampliat. Però no ho copieu, que això tanmateix vos ho posaré en el resum, si no. D'acord. Idò, mos quedam aquí? Mos quedam un poquet a Mallorca i vos mos lo que duc i vos don quatre coses. I Menorca i Ibiza m'ornenam. Vei, que Menorca i Ibiza ho han demanat com a dues portaveus, Vei? No vos sent? Menorca i Ibiza. Adéu. Adéu, que no ho sent. Adéu. Va bé. Anem. Demà jugarem un poc més. Avui vos he aixecat-vos